anat bé la xerrada, La veritat és que sí. Serà mentida que encara alguns pares desconeguin què és el grooming, el sexting, el ciberbullying. I que molts pensin que els seus fills no poden ser víctimes o agressors. Bueno, per això estem nosaltres, per explicar-ho. És feina de tots treballar i educar en aquests temes. Exacte, de l'escola, dels pares i de la policia.